Jo som el soldat Luca. Jo som el general Dani. A les ordres, general Dani, ja torna a ser aquí. Has demostrat fins ara el ser de pèl rebatxinat, així que aniràs a la península a apagar un incendi que hi ha a la zona de València. Partiràs avui mateix, a darrera hora. Sí, senyor, però què vol dir que som de pèl rebatxinats? Això m'ho deia la meva preina, sempre em deia: Dani, és com el teu preí, de pèl rebatxinat. Això vol dir ser valent. I ara que hi penso, soldat Luca, tu que ets alemany, com diuen a la teva llengua? En alemany, el ser de pèl rebatxinat seria mútic. És que un soldat ha de ser valent, si no... Per cert, soldat Luca, recorda que abans de partir m'has d'arreglar el cotxe. Necessitaràs una barrina. Senyor, no sé què és una barrina. Una barrina és una eina que serveix per fer forats. I on hi hagi una bona barrina i la força d'un home, un soldat ha de ser fort. Sí, senyor, un soldat ha de ser fort. I ara que hi pens, barrina, com ho diuen en alemany? Senyor, en alemany es diu Eisenstange. I no sé si se'n recorda que per avui ja m'han encomanat moltes feines. He d'acabar de fer net el cotxe, he de fer net les seves botes i darrere hora he d'anar a apagar un incendi a València. No sé si ho podré fer tot. Ja tens raó. Tens moltes de feines. Millor que totes aquestes feines les faig el soldat d'Ameto. Com deia la meva prina, fet està la barrina. I tu, millor que facis operacions arriscades. Aniràs a apagar aquest incendi i demà col·laboraràs a la neteja dels carrers de Bunyola. Disculpi, senyor, però què li passa a Bunyola? Que no ho saps, soldat Luca? Hi ha un temible virus que s'hi passeja. No n'has sentit parlar mai del coronavirus? Sí, senyor, aquest virus és molt perillós i l'hem de combatre. Amb el seu permís, me retir, vaig a preparar-ho tot.